Hem estat 2 dies de congrés, un congrés que ha estat molt ben participat, aproximadament unes 630 persones han estat aquí amb nosaltres, compartint aprenentatges i coneixements. Destacar també que han vingut professionals de tots els àmbits, psicòlegs, pedagogs, mestres, personal d'atenció directa, persones implicades en la gestió, molt personal d'atenció directa i també famílies que s'han sentit molt còmodes perquè han fet unes intervencions destacades i que ens han interessat molt també com a professionals. Destacar tots els temes que s'han abordat, perquè jo diria que s'ha fet un abordatge des del principi fins al final, i quan dic això em refereixo que hem parlat de temes d'avaluació, diagnòstic precoç, tota l'atenció primerenca, tot el procés d'escolarització, s'ha abordat des d'una manera multidisciplinar, polièdrica, molt àmplia, en què s'han abordat temes de tractament més psicopedagògic, tractament farmacològic, altres mesures de suport actiu. Hem anat pujant cap a l'edat adulta, també s'han aportat molts coneixements en aquest àmbit, i ens hi han ajudat els ponents que han vingut, perquè eren ponents que tots miraven cap a l'autisme, que era el motiu del nostre congrés, però han tingut la gran capacitat, habilitat i el gran coneixement, un immens coneixement que ens han deixat, que ens han fet veure que l'autisme era clarament una situació molt abordable, que podíem intervenir des de tots els àmbits, i el que ens emportem tots és que la prevenció, en la detecció i tota la prevenció en l'àmbit de la intervenció. Si som capaços de ser preventius, reduïm el percentatge de problemes de conducta en l'autisme d'una manera molt elevada i millorem la qualitat de vida d'aquestes persones.